gràcies. Molt amables, sou molt amables. Gràcies, amics. Gràcies. De debò, gràcies per acompanyar-nos un dia més. Això ens està passant. Som, com sabeu, en directe a TV3. Mm. Tant en directe que és un quart en punt de nou. Avui es continua parlant de la conferència que va fer en Pere Aragonès al MNAC. Mm-hmm. Conferència, Pere Aragonès, el MNAC... Dilluns. Quan? Dilluns. I dilluns. Vigila que amb aquesta combinació d'elements estic a punt de patir un infart de tanta adrenalina. Sí. Hòstia, el MNAC, Pere Aragonès, dilluns! És veritat, no és el plan més trepidant de la teva vida. No. Però bueno, si sabés de consol, avui n'ha parlat Salvador Illa. No! Sí. I què més? Lluís Llach vol fer-ne el musical? Sí, llavors ja ho tindríem. No, l'Illa ha respost a Pere Aragonès. L'Aragonès què deia? Diu, si el PSOE no afronta el problema de Catalunya, acabarà governant la dreta, saps? Més o menys era això. Miri, prefereixo no comentar-ho, perquè és que... Per què? Perquè, escolti'm, vostè creu que no té res a veure l'independentisme en l'auge del nacionalisme espanyol més extrem? Què té a veure? Doncs, escolti'm, és una reacció i contrareacció. Lo típic, l'independentisme ha despertat l'ultradreta. L'independentisme és un despertador. Exacte. Ring! Ring! No, potser Ortega Smith ho fa servir d'excusa quan arriba tard a la feina. Perdone, jefe, que esta mañana no me ha sonado el independentismo. Exacte. Perquè si no dormen, A mi em recorda l'argument d'alguns jutges en casos de violació. Sí. No, clar, és que la víctima anava provocant. Sí. Saps? I si provoques a l'ultradreta, doncs passa això. Passa això, que es desperta... Bueno, es desperta. Potser estaven de chill, com diuen els joves. No estava dormint, estàvem tomando canyes perquè estaven de guais. Perquè, total, van guanyar la guerra, sí, com sigui. Això que dius... No recordeu els Jordis provocant a dalt del Patrol, aquí, amb la minifaldilla? Sí, sí. Mira quines cames, eh? És que mira com les visten, mira com les visten, van provocando, saps? I, clar, qui no recorda en Puigdemont anant a la mateixa manifestació que els dirigents de Vox? Com? Ai, no, calla, que era l'Iceta, perdó. Que tonto. Sí, pel cabell ho deus haver, no? Sí, són iguals. Curiosament, saps qui mai té la culpa de l'auge del feixisme? Els feixistes. Frase per pensar. Canviem de tema, coneixeu l'Aina? I tant, l'Aina, la nena repel·lent que li pren les joguines al meu fill. I ara, ara que en parléssim a la televisió pública. Què ha fet ara aquesta mala pècora? Això em parles amb la tutora, jo, què vols que t'hi digui? No, l'Aina és una assistent de veu. Una assistent de veu. El que necessites tu ara, no? Exactament. Serà com la Siri o l'Alexa, però ens parlarà en català i ens entendrà. Avui s'ha presentat la campanya que vol recopilar milions de veus de voluntaris per dir frases, gravar-les i ajudar a l'Aina a entendre el català i a parlar-lo. I tothom hi pot participar. Tothom no. Bartomeu, millor que no enviï les frases o explotaran els servidors. El millor de tot és que ens han enviat el prototip actual, no físic, de l'Aina, sinó cibernètic. El tenim aquí. I ens han proposat de fer una petita prova pilot que fem amb entusiasme, com tot el que ens demana el govern català. Exacte. Parlem amb l'Aina, a veure què ha après. Hola! S'ha de cridar. Molt, perquè no té orelles. Amb l'Alexa també, la gent està allà. ¿Qué hacer en Barcelona el viernes? No gritar, Toni, no gritar. Hola, Aina, em dic Toni. Hola, Toni. Oh! Que maco. Ara em llenço jo una mica. Sí, a partir d'aquí... Una pregunta. Quin temps farà demà al Carràs? Reproduint un tema de Rafaela Carrà. No! Però què dir? No reprodueixis... No. Más bajo, que lo oigo todavía, más bajo. Pues yo no lo sento. Ja, per això. El temps, vull saber la predicció del temps. Perdó, és que port poc temps vivint aquí i encara no parl bé el català. Parla'm en castellà i així nos entendem tots. En castellà. Que ben programada, eh? Sí. És molt, molt del país, eh? No hi ha res més català que canviar el castellà a la primera de canvi. Sí. Però li hem de parlar en català perquè, si no, serà un robot inútil, m'entens? Inútil ho seràs, tu. Vale, d'acord.
Pel que t'interessa, sí, sí que l'entens, el català, eh? Pues sí, sí, eh? Sí, sí, sí. En fi, és que jo no em vull arriscar més. Aina, vols acomiadar tu i donar pas a la següent secció? Què dics? No t'entiend. Treu-te la sabatilla de la boca, que t'alufo. Bueno, és igual. Que t'alufo. Està en proves. Ja el tornarem a provar d'aquí uns mesos. S'ha d'anar gravant. Sí, sí. Ah. Prova-error. És un prototip, és la versió 0.0. Encara no val. Avui també ens acompanyen l'Elisenda Carot i en Magí, però abans anem a parlar del conflicte a Ucraïna. Gràcies. Avui és dimecres, dia 16 de febrer, dia en què ens hem de posar certament seriosos, perquè es confirma que ens arriben cants de guerra a Europa. Efectivament, fa unes hores s'ha anunciat que Juan Luis Guerra actuarà aquest estiu al Cruïlla. Però hi ha un tema que és una mica menys preocupant, però també ho és, certament, la possibilitat de conflicte a Ucraïna. Els Estats Units preveien que avui Rússia iniciaria la seva invasió, però sembla que no ha estat així. De moment, no hi ha senyal de cap ofensiva. Rússia assegura que està replegant tropes de la frontera amb Ucraïna i a primera hora del matí ha anunciat la fi, per exemple, dels maniobres militars i un replegament de tropes també a Crimea. Rússia assegura que replega les tropes, és a dir, en termes de guerra, no puja la bilirrubina. Però l'OTAN no se'n fia. Diu que els seus satèl·lits han detectat que no hi ha aquests moviments de tropes. Hi ha motius per desconfiar. Joe Biden coneix bé els conflictes amb Rússia. Ell ja era senador durant la Guerra Freda. Aquí el veieu de jove, a l'època de Brezhnev i companyia. És més, de més jove va lluitar contra Rússia amb les tropes de Napoleó. Va ser el seu primer interrail a Europa. Per això Joe Biden no creu en la desescalada, més aviat al contrari. L'OTAN, però, es nega a parlar de desescalada perquè el material militar continua a la frontera. A més, tot l'esforç diplomàtic es podria veure minat si el Kremlin accedeix a la petició del Parlament rus i reconeix la independència dels estats rebels de l'est d'Ucraïna. El Parlament rus reclama la independència de Donetsk i Luhansk, regions d'Ucraïna de majoria russòfona, que ja es van autoproclamar independents en l'últim conflicte amb Rússia. Donetsk sempre ha estat un mal de cap per Occident, sobretot per Barcelona, són els que ens van colar a Txigrinski. Jo... No és un acte de guerra, però... Per altra banda, Occident culpa Rússia del ciberatac que va patir ahir el Ministeri de Defensa ucraïnès. És normal que estiguin exposats a atacs si la defensa estrella del país és el tal Txigrinski, m'entens? Però, en fi, ja s'ho faran. Des de Rússia es prenen la desconfiança de l'OTAN amb humor. Aquí el discurs oficial és que és Occident qui està tenint una actitud agressiva. Hi ha fins i tot bromes, diríem, a l'estil Hila, de a quina hora ha de començar la guerra. Diuen que ha preguntat Putin. Està Joe Biden, que se ponga. Jo no sabia que Putin tenia sentit de l'humor, perquè es dona la circumstància que el president d'Ucraïna, Volodymyr Zelensky, era còmic de professió, còmic conegut i que apareixia en sèries de televisió i tot. Ell i Putin, en lloc de lluitar, potser podrien formar un duet còmic, Volodymyr i Vladimir, i serien com una mena de Peyu i Jair, però menys incendiaris, no? M'ha sorprès que Putin sigui fan de la comèdia. Potser ens està mirant ara mateix, no sé què fan a la televisió russa, però igual som una proposta que li interessa. Òscar, li podries dedicar un acudit de russos a Putin? A veure, no crec que ens miri, però som-hi. Com es diu un bar sense clients en rus? No sé. Nikiski a la tasca. Ja. Doncs sí que ens mira. Em sembla que sí que ens està mirant. Espasivo. Tornant al conflicte, ahir Putin va rebre la visita del canceller alemany, Olaf Scholz. Costa no dir Angela Merkel, quan parles del canceller alemany. Van tornar a seure a la famosa megataula de Putin, que, per cert, avui hem sabut que està feta a València. Que no sigui per si la reunió es complica i han d'acabar cremant
un líder europeu, saps? El calor red faller. Però el cas és que ha passat el dia d'avui sense novetats i no sabem a qui hem de creure, els que es prenen la guerra com una broma o els que diuen que l'amenaça és imminent. Escoltem què en pensen els ucraïnesos que viuen a Catalunya. Va ser que les notícies aquí a Barcelona em van impactar bastant. I al moment que vam anar allà, no veia cap problema. Fins i tot una parella que viu a Kharkiv, prop de la frontera russa, està tan tranquil·la que venen a Catalunya a fer snowboard. No, everything is okay in Ukraine. Oh. A veure, venia a Catalunya des de gairebé Rússia per gaudir de la neu. És com... És, a veure... És com si un matrimoni de Valls se'n va a Sibèria a menjar calçots. No ho entenc molt bé, però ells sabran. Ells sabran. Però aquesta parella d'esquiadors, com poden dir everything is okay a Ucraïna? Com poden sentir-se tan a gust? Que es van criar a Txernòbil, potser. I, no sé. Sí, clar, igual hi ha guerra amb Rússia, però almenys aquí no et cau la pell a tires. Bueno, sí, clar, tot és relatiu. Espejo Público ha trobat ucraïnesos força més preocupats que aquests. Estoy preocupada, tengo que volver a casa, quiero estar con mi madre. Hay un poco de pánico en Kiev, la gente va a los supermercados a comprar de todo. Una de dues, o aquests ucraïnesos són d'un barri molt diferent al dels dos esquiadors, o ha estat veure el micro d'Espejo Público i s'han posat nerviosos, saps? A vegades passa. Un consell, si teniu una botiga de queviures i no us va bé el negoci, convideu-los d'Espejo Público al vostre barri. Ja veureu com l'endemà us quedeu sense existències i sense paper de vàter, el primer. Hi haurà guerra, no hi haurà guerra, només hi ha una cosa assegurada, i és que jo ja tinc les dues entrades per veure el bo d'en Juan Luis. Sí, senyor. I pel que fa a Ucraïna, esperem que la bilirrubina no arribi al riu i que no plogui cafè al camp, que ja està tot prou excitant. Això és el que està passant. Moltes gràcies. Si vols venir a Públic, envia'ns un correu a publicf@tv3.cat. Ja ens acompanya l'Elisenda Carot. Benvinguda, Elisenda. Gràcies, Toni. Esteu. Molt bé, estàvem parlant que si hi haurà guerra a Ucraïna. Sí, i, sí. I ja està. Jo només m'he quedat amb Putin vestit de fallera major. Sí. Ha sigut el resum que m'ha copsat més. La dama del xof. La dama del xof, no? Jo l'he vist així. Escolta, havien d'atacar el 16. En principi, fa 4 dies van dir que el 16... Jo vaig dir que no em venia bé perquè jo he de venir aquí. Perquè tenies pilates o alguna cosa. No, tenia programa. Programa, clar, clar. Programa i no ha començat la guerra. Així que... Què vols dir, que fan tard per la guerra? No, mai no es fa tard per la guerra. Exactament. Mai es fa tard per la guerra. T'ha quedat molt estrany. Parlem d'una altra cosa. Estic fart de la guerra. Aquest cap de setmana, a veure, no sé si ho sabeu, eh? Sí. Però es va jugar a la Super Bowl. És un esdeveniment esportiu a nivell mundial que és brutal. Ideal per passar-te, sobretot, tirada al sofà 5 hores menjant pizza, eh? Sí. Els americans li diuen dimarts qualsevol. Dimarts, sí. No necessiten una Super Bowl per estar-se tombats al sofà menjant pizza. No, no. Ni jo, i no sóc americà. Exacte, exacte. Però a mi no m'agrada aquest esport. Per què? No l'entenc, no es veu res. Van tots molt tapats, no? Molt tapats. Per què vols veure? Es peguen els uns contra els altres. Jo, el mateix, però despullats. T'ho he imaginat. Exacte. Amb casc, però... Sí. Com abraçant-se molt fort. Sí, sí, sí. Això està prenent un caire de batalla de tites molt estrany. Per què no t'agrada? Perquè em sembla molt violent. Em sembla molt violent. Per això ja dic al Parlament de Catalunya. També és veritat, també és veritat. Però ja no fan touchdowns. No en tens ni idea, Toni. No gaire. És que no en tens ni idea, perquè el futbol americà no només són paios una mica tocats del bolet, sinó que també són aficionats tocats del bolet. Mireu aquests seguidors dels Detroit Lions. El primer cop d'un tu dius, xepa, què són, aficionats mirant un partit o estan a punt de saltar el Capitoli? És difícil, eh? No és contradictori, eh? Exacte. Vull dir, sortir del partit i amb l'eufòria ja a saltar al Capitoli, jo no ho veuria estrany. Vam anar al partit i després ens vam animar i vam fer un cop d'estat, no? Exacte. Escolta, ens vam allargar. Així és com passen les coses importants, eh? Sí, sí, sí. Detonant. Sí, sí que és veritat, eh? Sí que és veritat. En fi, està clar que és un esdeveniment espectacular i jo crec que un esdeveniment com aquest posaria, penseu,
Quin masterplan, eh? Això sí que és una jugada mestra. Sí. Un esdeveniment com aquest posaria Catalunya al mapa. Bueno, imagineu-vos, Europa ens mira, el món ens mira. Ja. No? Us sembla bona idea? No. Endavant, no. M'és igual. Perquè jo he decidit que sí i he sortit al carrer a comprovar si podríem tenir la nostra pròpia Super Bowl. Ai. Endavant, importantíssima, Missió Carot. Saps que aquest cap de setmana s'ha celebrat la Super Bowl? No, no, no l'he vista. Saps què és la Super Bowl? És una competició de béisbol. Bàsquet, o no, el rugbi. Qui d'ells és jugador professional de la Super Bowl? Primera imatge. Podria ser, però no. Jugador del Barça de futbol? No, no, aquest no és. El que fa cuines. Pot partir la cara a qualsevol. Si haguéssim de cantar l'himne català, tu sortiries a cantar-lo? A Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena. I rapejat endarrere aquesta gent, tan ufana i tan superba. Amb quin esport creus que es pot fer una Super Bowl? Jo la faria amb futbol femení. L'aquagym. Què fas, aquagym? No. O una petanca, també. Oh, una petanca! M'ha agradat la idea, Maria. Em quedo la idea de la petanca i... Escolta'm. Super Bowl de petanca. Idea venint, idea venint. No? Super Bowl de petanca. No, però si... Ho té tot! No ho té tot, perquè no t'has de posar casco. Ho té tot o no ho té tot? Sí. Més eufòria! Ho té tot o no ho té tot? Sí! Té el públic, Toni, té el públic. La gent és somiana. Ara heu de seguir aplaudint, té el públic. Petanca de Super Bowl. Super Bowl de petanca. Ara em vendràs una merda de partida de petanca com si fossin els Jocs Olímpics, quan no és ni esport olímpic, la petanca. Ah, no? Coneixes una mica, lladre, punyetero? Els Jocs d'hivern ho fan amb boles de neu. Sí, bueno, quan hi ha neu, quan no, ho fan amb pedres. Clar, clar. Es diuen Jocs Neolítics. T'oferiré una informació de servei que sé que m'estàs demanant. Vinga. Amb aquests ullets que em miren. La petanca no serà un esport olímpic, però hi ha un similar, que es diu bòxia, que és un esport paralímpic. Sí. I és com la petanca, però assegut en una cadira. Què et sembla? Pues em sembla molt bé. Informació de servei, això és el que fem a la televisió pública. Però a mi m'agrada quan els jugadors van amb aquells cascos, aquelles muscleres, sí. i les noies amb els plomeros, sí. i amb això, amb una partida de petanca, clar, que no sé, falta tot l'embolcall. Falta tot l'embolcall. Tu has vist la passió que hi havia aquí? Sí. Sí. Si agafem aquesta passió, mira com crida la passió. La passió d'Esparreguera. Si agafem aquesta passió que senten els catalans per la petanca, sí. i sumem, no rigueu, perquè això és molt seriós, sí. i sumem... que qualsevol cosa ben venuda, amb una bona acció de màrqueting, amb uns locutors famosos, amb una miqueta de música i una bona organització, pot estar a l'alçada de la Super Bowl i fins i tot superar la Super Bowl. Super Bowl, Super Bowl. I tant que sí. Quan ha fallat aquest pla? En quin moment ha fallat? Mai, amb el curling no ha funcionat. És igual. Flipeu, perquè esteu a punt de viure, audiència expectant, la Super Bowl catalana. I un esdeveniment d'aquesta magnitud ha de tenir un locutor, un narrador que s'hi deixi la pell, que s'hi deixi l'ànima, un crac de la comunicació. El millor i l'únic que m'ha agafat el telèfon, Bernat Soler. Has narrat mai una partida de petanca? No, primera vegada a la vida. No estàs com molt emocionat? No, val, no passa res. Sí. Què et fa més il·lusió narrar? Una final de Champions del Barça o un amistós del femení del Barça? Jo el que tinc ganes de fer és narrar una final de la Champions de petanca. L'espectacle esportiu més espectacular de la història de Catalunya, la primera Super Bowl de la petanca. Bernat, com ho veus, això? Un any esperant aquesta cita i la veritat és que les expectatives són màximes. Els equips els veig tensos, però disposats a donar el millor espectacle. La gent que estigui seguint la transmissió a través de TV3, Ricard, com funciona això, les dinàmiques? Bé, doncs els llangardaixos són 1, 2... i 3, i els Pumas també 3. 3 i 3, 6. Tens idea, no? És que he comptat. El llançament d'un dels fitxatges d'estrella de la temporada és graciosa, no és de Sants, però tot i així ha estat ben acollit pels llangardaixos. La bola que fa el seu trajecte fins al bolig, a punt, per mil·límetres, no ha arribat a impactar. Els Pumas tenen un problema, que els llangardaixos han fet l'aproximació, però justament tapant el bolig. Hauran de volar per sobre o hauran d'intentar buscar una rosca. Compte d'impacte! A punt, a punt, a punt! Oh! Sí!
jo tinc la sensació que ha tingut molta personalitat, com ha buscat que la pilota agafés alçada perquè en la caiguda quedés amortida. Ha tocat el Bolí, ja ha fet un carró. La veritat és que saps que és un carró? No. Doncs jo encara no ho tinc molt clar, però... Tenim ni idea, cap dels dos. És una cosa semblant al que acabem de veure. No guanya! Com que no guanya? No guanya. Els centímetres entre Bolich i bola fosca i bola clara, ben bé... Es necessita treure la cinta mètrica. Cinta mètrica, per favor. Hi haurà revisió, hi haurà revisió de jugades, que l'ull humà és impossible. Són micres, oi, Ricard? L'àrbitre ha pres una decisió, dibuixa la pantalla... No, Llangardaixos de Sants! Llangardaixos de Sants! Final de la primera part, empat entre els dos conjunts i, per tant, tot s'haurà de resoldre, Elisenda, en un segon temps que promet ser taquicàrdic. Ara, però, ha arribat un dels moments esperats de la nit, Halftime Show. S'ha dit alguna cosa de la reencarnació d'Elvis? Sí, el que sigui, és el moment més esperat per la majoria d'aficionats de l'esport i de la resta de coses que no són l'esport. Doncs vinga, ara, aquest Halftime que promet molt de show. It's now or never. Come on, me child. Kiss me, my shawty. Me, my tonight. Tomorrow will be today. It's now or never. My love. Ja està. Oh, ja està. S'ha fet curt, eh? S'ha fet curt, eh? Clar, clar, clar. Espectacle pur. Sí, sí, sí. Ara fa 3 minuts de show. Ja entenc que la mitja part del Super Bowl és molt important i és el que té més audiència. Com ara. Com ara, suposo. Però no sabem el desenllaç del partit. Qui va guanyar els Llangardaixos de Sants? Qui va guanyar els Llangardaixos de Sants? Un aplaudiment pels Llangardaixos de Sants. Clar que sí. És veritat? Sí, Toni, sé que ho estàs preguntant. Els Llangardaixos de Sants van guanyar... No ho sé. No sé qui va guanyar, però qui li importa això? Tu te'n recordes del resultat de la Super Bowl? Sí, van guanyar... Ah, sí, no, van guanyar els Rams. Els de blanc, sí, sí, sí. Que no, que no, els Los Angeles Rams. Los Angeles Rams. Que anaven de blanc, sí, sí. Exacte, exacte. Ho sé, perquè ahir vam estar fent... És igual, si la gent demà, tot aquest públic parlarà de l'Elvis català. De l'Elvis que ha tornat. Tomorrow night, no? Tomorrow, tomorrow. Queda't amb el privilegi d'haver vist actuar aquest home que barreja la potència musical d'Elvis Presley amb la posada escena de Hosmer. No ho havies vist, això? Sí, sí. Bueno, els felicito, tant per la coreografia com per la veu de l'Elvis de Sants o de Rubí o d'allò, com per la complicitat, per oferir-nos aquest espectacle esportiu i musical de primera magnitud. Home, i en Bernat Soler i en Ricard Torquemada. I sobretot en Bernat Soler i en Ricard Torquemada, que ens fan que un partit del Barça sigui divertit. Exacte. Això no està a l'abast de tothom, eh? Per descomptat, no està a l'abast dels jugadors del Barça. Exacte, molt bé. És més... Crec que els hi van posar més fàcil. Crec que els hi van posar més fàcil els Llangardaixos de Sants i els Pumes de Rubí que el Barça masculí. Sí, és veritat. És veritat, sens dubte. Sí. Gràcies, Elisenda. Oh, espera! Sé que ho heu vist. Ah? I jo també. Missió complerta. Ara! Ah! Molt bé. Moltes gràcies. És moment de connectar amb els serveis informatius de TV3. Hem parlat d'Ucraïna, però així a lo tonto. Sí. Anem a parlar-ne a l'Ullest, amb en Toni Cruanyes, que segurament té els titulars més d'última hora. Toni, endavant, com vulguis. Bona nit, no parlarem ara d'Ucraïna. Tenim una molt bona notícia. La pel·lícula Alcarràs, de Carla Simón, acaba de guanyar l'Os d'Or a la millor pel·lícula de la Berlinale, del Festival de Berlín. La pel·lícula parlada en català ha servit... De Badalona! D'Alcarràs. Una dona, per cert! Una dona! Pel·lícula en català! Ho té tot, aquest premi, sincerament. M'alegro molt per apostar per la qualitat que ha seduït el jurat del certamen, que valora l'autenticitat d'aquest cinema intimista i sensible de Carla Simón. Alcarràs és una coproducció de TV3 i és el primer Os d'Or català en les 72 edicions del festival. Doncs mira, jo me n'alegro el triple. Jo me n'alegro que li vegin les coses molt bé a tothom. A la Rosalía o a la... Com es diu la noia que va guanyar el Goya, el millor director...
Mm-hmm. Chanel, Chanel. No, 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 el millor director, espera't. Oh, no em puc haver oblidat. A la Rigoberta Bandini també tal igual. Però quan una persona, aposta per fer-ho en català, doncs me n'alegro una mica més, no sense ànim de molestar ningú. I que la Carla Simón vagi a Berlín i guanyi l'Os d'Or amb una pel·lícula en la nostra llengua, jo crec que ens anima a tots. Per tant, ja tenim l'Aina, que parla català, que és com una Siri. Igual, sí. I ara tenim l'Os de Berlín, que també parla català. Sí, igual. Uau! No? És increïble. Comentari de qualitat. De Berlín. Què més, què més? Contents, obrim una bona notícia, si vols t'estalvio la resta, perquè la veritat... Ja tocava, una bona notícia, Toni. No ho esgarrem, no ho esgarrem. Sí, totalment. Dos anys allà donant males notícies. Exacte. Doncs que la resta del que tinc són males notícies, per tant, deixem-ho amb bon gust de boca avui. Amb el nom de Carla Simón, els llavis, ens anem a publicitat. Gràcies, Toni. Fins a les 9 en punt. Adéu. Gràcies també a l'Hisenda per acompanyar-nos. Tornem de seguida amb en Magí. Gràcies de nou, benvinguts a... De nou està passant, són 3:15 en punt de nou i ens acompanyen en Magí, amb la seva alegria encomanadissa. Una persona que il·lumina el plató amb el seu somriure quan entra. És probable que no sigui el somriure, sinó els reflexes de la calva. És veritat. Però per què no pensar que és el somriure? Clar que sí, siguem positius. Sí, que avui tenim molta teca i, com diu Zetangana, no tinc temps per gramejar. Què vol dir gramejar? Crec que en aquest horari no es pot explicar. Que busquin per internet. Que busquin els nens directament i així ja ho sabran. Endavant amb la careta de la secció. Sempre... No sé què dir. Sempre sensacions contrapoderes. He sentit una persona que deia... Hòstia, com... No, angúnia. Hòstia, que no. Angúnia. Angúnia és el que fa. Angúnia i riure, tota l'hora. Joaquín, angúnia. És el que tu tenies. Comencem parlant de Sant Valentí, el Sant Jordi dels analfabets. Apa! És així. Sabeu que Sant Valentí és un negoci? Perdó a tots els valentins. Analfabets, sí. Perdó a tots els analfabets. Digues. Que és un negoci, Sant Valentí. Sí, el va inventar el Corte Inglés, diràs. No, pitjor que el Corte Inglés. El va inventar les farmacèutiques. D'aquí aquesta foto que es comparteix sempre a Twitter. És una farmàcia que posa Sant Ventolin. Sant Ventolin. Que aprofiten el Sant Jordi per vendre, doncs això... Sant Jordi no, el Sant Valentí. El Sant Valentí. Diu, para los que asman mucho. Com volent dir, saps, el d'allò. Clar, és que això pot ser una mica ofensiu pels asmàtics. Si hi ha algú que ens està veient, espero que recuperi aviat l'alè. Sort que no venien càpsules contra les flatulències d'aquesta farmàcia, perquè si no hauria dit Feliç Sant Ventosín. Ventosín, clar. Que Ventosín és nom com de ninot que tira llumes. No existeix, hauria d'existir. Ventosín de fever, Ventosín, no? Li dones de berenar i després, no? Se't trunya la cara, no? Per què no existeix aquest? No existeix aquest nino? Crec que sí. Jo crec que existeix el nino que fa caca. El que no sé si hi ha el pas previ. Però la caca és plastilina? No l'he tastat, Toni, ja t'ho comentaré. No vaig allà... No sé què... Espero que sí, perquè si no vol dir que l'has de recarregar, tu, amb caca. No vull saber aquesta sèrie. Que no! T'has d'enxufar, no?, el ninot allà. No! És que tot ho convertiu en una marranada. De veritat, no es pot treure cap tema. És veritat. Vols tema? No. Continuem. Ja sabem que les marques aprofiten aquests dies per fer promocions, no? Sempre estan intentant vendre'ns coses. El producte més delirant que he trobat a la xarxa aquests dies és aquest. Vidriofire. D'acord? És un contenidor per reciclar el vidre amb estètica de Satisfyer. I viceversa. I viceversa. Llavors, jo crec que la idea que intenten vendre és com que reciclar el vidre et posa tan catxungo que acabes orgasmant, no?, quan recicles vidre. Quan fiques l'ampolla pel foradet, tens un orgasme. Exacte. Ah, sí? Jo crec que és el... Deu ser això el que volen dir.
Aquí no l'he passat. Tu sí, però els veïns no. O sigui, lo pitjor és viure al costat d'un contenidor de vidre. Ah, esclar. M'ho han comentat. Lo pitjor és viure a dins d'un contenidor de vidre. A dins és molt pitjor. Si no ets fakir, has begut oli. Però com que ets fakir, pots beure oli. O Santa Eulàlia, pobret. A part, per què? Per què un forat només? O sigui, el vidre. A veure on vas a parar, a veure on vas a parar. No, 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 vull dir... Ets a temps de frenar en el moment que vulguis. Vull dir... No et sentis pressionat. No, però el contenidor de l'orgànic, doncs és una comporta i tu llences tot l'orgànic. El vidre l'has de com llençar d'un en un, com fent un rotllo mindfulness, saps? Com per què això? Per no molestar els veïns, justament. Bé, és igual. Parlem de Vidriofire. Clar, això, el que passa és que aquest forat no succiona, el del Vidriofire. Llavors, algú es podria confondre i introduir els genitals al forat. És perillós. Arribes a casa i et trobes l'escena d'algú aixarrencat allà... He dit algú, no he volgut dir la parella per no ser massa normatiu, no vull ofendre. Ben fet, ben fet. Imagineu-vos la vostra mare aixarrencada. Ai, ai, per favor, per l'amor de Déu. A més, s'han de tenir els genitals de vidre. Llavors, ho hem de tenir, això, no? Va, canviant de tema, parlem ara de Mark Zuckerberg, en espanyol latino, Marcos Mamaverga. Fa uns dies coneixíem aquesta notícia. Marcos Mamaverga amenaça de tancar Facebook i Instagram a Europa si no pot obtenir-ne les dades. Ja sabeu que Facebook i Instagram són aplicacions que et roben les dades així com d'amagat, no? A part de les que tu ja dones... La majoria ja les dones sense que estiguin amagats. Tu dius, ok, estic a favor d'això, ho has llegit? No. Bueno, però és que diem que et podem venir a casa, atracar-te i cagar-te el pit. Endavant, ok. Qui ha llegit aquestes? Ho he dit molt ràpid, perquè no... Però qui s'ha llegit? Ningú se les ha llegit. No, no. Estàs molt afectat pel tema, ara ho anava a dir, tio. Estàs molt motivat. Sí, sí. Val, val. Endavant, endavant, Magí. D'acord, doncs, bueno, ja ho has dit tu, en Zuckerberg és com una mena de pervertit, no? No, té cara de pervertit, però no vol dir que ho sigui. És el típic tio que et pregunta, escolta, em deixes pujar a casa un moment que he d'anar al lavabo? Sí. I quan et distreus, aprofita per anar al dormitori i ensumar el calaix de la roba interior, així. Que són les teves dades. Ah, has fet una metàfora. Exacte. Per que quedés més elegant. Exacte. Missió complerta. Sí, sí, sí. Gràcies. O sigui, el que està passant és que la marxa de Facebook no acaba de preocupar molta gent, perquè és una xarxa social que ja està deixant de fer servir la majoria de gent, almenys a Europa. La d'Instagram, sí. Perquè hi ha gent que es pregunta, ostres, si marxen, com ens ho farem per ensenyar les nostres fotos als altres? Hi ha molta gent que ha agafat l'hàbit ja de penjar fotos... Excessivament, potser, no? Sí. A Instagram. No t'agrades? Vols que truquem a Instagram i diguem no pengeu més fotos? No, que tothom faci el que vulgui. Però trobo que hi ha gent que s'hi abona massa. És veritat. El tema és, què passarà a partir d'ara? Què farà tota aquesta gent? Doncs jo us porto tres alternatives a Instagram. D'acord? Tres. Recordeu? Parlem d'estratègies per ensenyar fotos a altres persones. Anava a fer una foto... Anava a penjar una foto a Instagram mentre ho fas i així contradic... M'enteneu? És com un joc de miralls, no? És un meta... Metadona, sí. Ah, no, que no és metadona. Bueno, és estar enganxat d'alguna manera. Un moment que hem de sortir a la foto d'en Toni. Espera, somrieu. Sí, a veritat. Jo no surto. Tu no surts, Òscar. Ara, els de darrere, braços amunt. No se senten les fotos, però gràcies. Ja està, vaig a penjar un Instagram. Ara ho penjo. Potser és l'última foto que pots penjar a Instagram. Què? Perquè potser marxa, llavors. Què es farà a partir d'ara? Aquests consells van dirigits sobretot a gent de la generació Z, que em consta que la gent jove mira molt TV3, llavors els anirà molt bé. Primera alternativa, el sopar trampa. Sopar trampa. Aquesta és una estratègia ancestral, els més grans la coneixereu segur, heu de vigilar molt. Uns amics et conviden a casa a sopar, a casa seva, t'atipen... Feu uns xupitos de sobre taula, esteu allà del xil, esteu molt a gust, i quan tothom està més a gust, llavors et pregunten, escolta, voleu veure les fotos del viatge de bodes?
explicar. Estàs atrapat, aquí. Mayday, mayday. Però estàs begut i només pots dir... Mayday, mayday. Exacte. I te les pots... disparen, eh? Bloquejat totalment. A part, acostumen a ser fotos que van amb descripció. T'ensenyen la foto d'ell a la platja, et diuen... Aquest sóc jo a la platja. Gràcies. No ho hauria endevinat mai. També pot ser que la foto porti el seu propi cartellet graciós. Uf! A l'Agua Patos, per exemple. Saps? Coses així. Aquí patim, no? Aquí, exacte. I quan es feia això a la nostra època, Toni, a la nostra època, això s'havia arribat a fer amb diapositives. És com un atac... Sí, sí, hi ha gent que sí, plorant, no? Està dient plorant. Que et posaven diapositives del viatge. Digue'ls-hi que no. Han hagut d'anar a revelar-les, fer la diapositiva, al marc de plàstic. Això és del psicòpata. Males persones. Males persones. Vinga. Segona estratègia a la que ens haurem d'afrontar, tornarà la gent que du fotos dels fills a la cartera. Això pot passar. Això els més grans ho hem vist també. Et diuen, vols veure el meu fill? I t'ensenyen la foto, que és una foto... Encara que diguis que no, eh? No, però ells no ho senten, ja. No hi ha espai perquè tu puguis respondre. Això pot portar equívoc també, perquè quan et diuen, vols veure el meu fill? I obres la cartera, diu, és molt petit, i cap aquí el teu fill. Sóc un nen! Sóc un nen! Sóc un nen, no? És la foto. Se n'est pas el meu fill. És una representació del meu fill. Perdoneu, eh? A més, és fotocarnet, sempre. Sí. Que ningú queda bé, la fotocarnet. No. Tu has de dir, ui, que guapo. I sembla un nen etarra. Sí. Sembla Josu Potitos. Josu Potitos. Llavors, última alternativa amb la que haureu de vigilar. Sí. Hi ha gent que és molt narcisista, però tan narcisista, molt narcisista estem parlant, eh? Que tenen un programa de tele només per ells sols, perquè te'ls miris. O sigui que vigileu amb aquesta gent. Però per què punxeu a mi? Vigileu amb aquest tipus de gent. I tu què? Tu també surts aquí per narcisisme. Però jo estic treballant perquè necessito els diners. Clar, clar, clar. El teu és plaer, és pur plaer. Oi, perversió. Voluntat de servei. Voluntat de servei. Públic. Compromís amb el país. Sí, sí, sí. Paraules que tu no coneixes ni coneixeràs mai. No. En fi, escolta, ho hem de deixar aquí perquè hem fet una crida a la gent a través de les xarxes. Que entra l'Elisenda Garot, que ens ajudarà a comentar-ho. Nois, hem demanat a Twitter i a Instagram que ens expliqueu què és el pitjor que us ha passat mai en un tren. Ho hem d'explicar nosaltres? No, ho hem d'explicar la gent. A Twitter i Instagram, senyora! Molt bé, Elisenda. Gran entrada triomfal. Molt bé. Adéu. Atenció a alguns dels missatges. A Instagram, una noia que es diu Estaveja... Diu, una noia es va ser al meu costat i es va dormir sobre la meva espatlla. I com que dormia tan bé, amb babeta i tot, vaig anar fins a l'hospitalet amb ella, tot i que jo havia de baixar a Sant Adrià. Oh! Però com es pot ser tan bona persona? Que bona persona. Massa bona persona. Massa bona persona? Sí. Bona persona? Però en el moment que et bevegen és la ratlla, no? És el límit. No, bona persona la que va aguantar a la persona de les baves. No, home, ja. A veure, no he entès l'inici, d'acord? Però ara estic entenent la resta de coses. No tinc cap problema cognitiu. Em refereixo que és la línia de dir, si tu t'adorms, bé. Si em beveges, malament. En aquest context, malament. Estem en contra de les baves en general, no? No, no. El context. Sí, sí, sí. Va, a Twitter, un tal Cardolas, @Cardolas, diu, en un viatge d'Interrail per Croàcia, vaig anar al lavabo a fer aigües majors, el tren va parar mentre encara feia feina, i uns policies van picar a la porta insistentment. En sortir em van dir de molt males maneres, if you shit again, you'll pay a ticket. Home, pay per shit, això és pagar per cagar. No he vist mai enlloc, això. A Croàcia potser sí. No és un barra lliure de lavabo, diguem-ne? No. A Croàcia és més. No hi ha forfet? No hi ha forfet de fer caca. Què vol dir un forfet de cagar? De que tu tens 10 i al final et regalen un menú. No. Lo raro és que no surtin pel forat els policies i t'enganxin del forat del tren. Espero que no ho facin amb el puny tancat. No, jo espero que no ho facin amb el tren en moviment, que és molt difícil pel policia. La conversa està sent cada cop més sòrdida, amics. Després sóc jo el guarro. No, després sóc jo qui no ha entès de què anava la cosa. L'últim. Me'n recomanes un, Enzo, o el faig jo? Sí. El tercer. Segur i a fita.
En l'R1 del Maresme, que passa arran de mar, una senyora va estar discutint amb el marit, revisor i altres, tot el trajecte, perquè li havien canviat el mar de lloc. L'últim cop que havia anat en tren era a la seva dreta i ara tenia a l'esquerra i seguia al mateix lloc. Ningú la va poder convèncer. No, home, clar, no. El mar era a la dreta i era a la dreta. Em quedo tranquil·la de no ser... Quan el mar torni a estar a lloc, aquesta senyora estarà tranquil·la. Sí. Gràcies. Us deixem amb les notícies. Tornem a 8:45 demà. Gràcies.